representes al poble. A veure, d'alguna manera volem que tu... Ai, perdona, que vostè, perquè ara com eres el senyor alcalde, tinc que parlar de vostè. Ara, senyor Guillem, vol fer el favor de representar un momentet al poble de Vinaròs, un xicotet, perquè nosaltres també representem al poble i el volem, tots. Tot el poble va, la càmera curta. Los balladors, va, que si no, que si no este senyor se trobarà aquí molt solitari, el miraran dos masses passets. Molt bé, tots els que vulguin sortir, animeu-vos, xiquets, que representeu al poble. Totes aquí, me deixen la cameta, bé, nosaltres cantem. Carmina, va, fer-lo favor, que va, va. Vale, va. Després vos ho pagarem bé, eh? Després vull Rosín. Hola. Vale, va, que s'anime la gent, que després no mos donaran paella, eh? Molt bé, molt bé. I si hi ha altres consejals que ara no has vist la cara tant, Manolo ja fa tot el que pot des d'aquí dalt, eh? Manolo fa tot el que pot. Vale, xics, i les que no canteu, eh? Ajudeu-nos a cantar. Va, fem el final de festeta per la Mare de Déu de la Misericòrdia. La dedica, hombre, hombre, molt bé, molt bé. Agustineta, hija, que té la mateixa careta, de guapa. Vale. Si voleu fer dos files, que esteu massa juntets o esteu bé? Així se veu menys les cametes. Vale, va. En tot el carinyo de les camarades, la camarada curteta. Thank you.
passeu un molt bon dia. I per favor, los de les paelles, con los que me